amb l'honorable president del Parlament de Catalunya, la senyora Núria de Gispert, i els companys i companyes de Tertúlia. Davant la situació de la crisi hi ha dues lectures. La crisi econòmica, que aquesta, la sobiranista, és una via que pot millorar el dia a dia dels catalans en un futur, i la de qui està en contra, que diu que això justament és foc d'artifici que distreu i que fa perdre energies. Per parlar de tot plegat, és un plaer poder saludar avui a l'oracle Núria de Gispert, presidenta del Parlament de Catalunya. Què tal, com estem? Molt bé, bona tarda. S'ha descarregat ja l'atenció de la jornada d'ahir, perquè déu-n'hi-do. Perdoni, presidenta, però li vam sentir dir un joder. Oh, jo pensava que no se n'havien enterat. Quan van abandonar els diputats del Partit Popular a l'hemicicle, just després de la votació, que no sé què volia dir. Oh, jo crec que... Bueno, jo intento ser molt continguda, però potser ahir doncs, era el primer plenari de la legislatura, el primer plenari ordinari, i teníem un tema molt important, el que vostè ha esmentat a l'inici, no? L'inici d'un procés en què el poble de Catalunya pugui decidir el seu futur. I va ser un punt en l'ordre del dia, que a més es va de canviar d'hora perquè no es podia fer a l'hora que estava previst, i tot plegat, i la gent que va venir, i l'interès, i una certa tensió en alguns grups parlamentaris, doncs imagino que em va fer això, però bé. El va sorprendre en aquell moment. Més que sorprendre, jo crec una mica que és allò de dir, bueno, ja hem acabat, ja està, ha sortit bé. I aquella sensació de dir, home, per què se'n van ara, no? Suposo que devia ser això. Mm-hmm. Tenim aquí damunt la taula, la presidenta ens ha dut el butlletí oficial del Parlament de Catalunya amb aquesta declaració. És una edició especial, no? Sí. Perquè només hi ha la resolució del Parlament per la qual s'aprova la declaració de sobirania i el dret a decidir del poble de Catalunya. Mm-hmm. Déu-n'hi-do, al marge d'aquesta tensió, quina sensació va tenir vostè, presidenta? Jo crec que va ser realment un dia històric. Altres diuen que potser exagerem els que ho pensem. Jo crec que no. Jo porto anys en política, porto molts anys vivint en aquesta democràcia tan jove que tenim, perquè malgrat que siguin més de 30 anys és jove, i he viscut les relacions difícils i fàcils amb els diferents governs de l'Estat. I he viscut aquell interès per part dels governs de la Generalitat d'encaixar, d'aquest encaix Catalunya-Espanya. I he viscut una mica al final d'aquest procés. Mm-hmm. I viure ahir aquesta declaració, que per mi és una declaració política, però és una declaració que inicia un procés que va cap a un futur diferent. I per tant, per mi és emocionant, per mi ha sigut una satisfacció ser la presidenta del Parlament en el moment en què s'aprovava aquesta declaració, i haig de dir que m'hauria agradat que haguessin aprovat aquesta declaració més de 100 diputats. I per tant, m'hauria agradat que els diputats del Partit Socialista, que en el seu programa electoral hi és la consulta, poguessin haver votat. Ara bé, també haig de donar molt valor als 85 diputats. Com vostè ha dit, són el doble dels nos. I per tant, és important. Són dues terceres parts dels diputats que van votar ahir. I per tant, crec que iniciem un bon procés i que el que hem d'intentar entre tots és que quan més units siguem, més força tindrem per totes les dificultats que podrem trobar en el camí. No sé si hi ha un pla traçat per saber quines són les passes que acabin convocant aquesta consulta. Sí que hi ha un pla parlat entre els diferents grups parlamentaris, parlat des del mateix govern, parlat durant la campanya electoral, en el qual es deia que s'havia de seguir un camí que partia probablement d'aquesta primera declaració i que entre les eines jurídiques que ja teníem aprovades està la llei de consultes de l'any 2010 aprovada pel Parlament de Catalunya, que vull recordar que va ser recorreguda, va ser suspesa la seva efectivitat i ara està aixecada la suspensió. Per tant, es podria fer ús perfectament del que diu la llei del 2010, que és la de consultes, i que en definitiva el que regula és el sistema de referèndum i la petició al govern de l'Estat de l'autorització per fer-lo. Però també tenim entre mans la llei de consultes catalana. Aquesta està mig acabada. Estava. La legislatura passada va acabar amb aquest projecte en tràmit, i una de les possibilitats que hi ha entre mans és iniciar una ponència conjunta, i ja no cal que el govern tramiti de nou el projecte de llei, sinó que els grups parlamentaris que hi estiguin d'acord creïn una ponència conjunta per poder ja treballar el que queda. Una passa per Madrid, per entendre'ns, i l'altra no.
L'altra és una consulta a nivell de Catalunya, a nivell de la, del govern o del Parlament de Catalunya, i una consulta que no té efectes jurídics, però que d'alguna manera el que buscarà serà que pugui participar, doncs, un cens que sigui semblant o igual al cens electoral i que permeti copsar què pensa la ciutadania respecte al dret a decidir. Però aquí sí que ja no sé com anirà, no sé què és el que es decidirà finalment, però sí que la idea inicial crec que és que el 31 de gener comenci el treball en aquest sentit en el Parlament. Jo crec que la gent comença a entendre que el dret a decidir o tot el que comporta el dret a decidir pot solucionar molts problemes que ara té Catalunya. Començant, jo crec que quan es va parlar i es va discutir sobre el pacte fiscal, al principi ningú sabia o molt pocs sabien què significava. Jo crec que ara no hi ha català que no ho sàpiga. Per tant, ha entès perfectament allò del dèficit fiscal, allò dels deutes, allò del que ens deuen, allò del que paguem i allò que no torna o no retorna a Catalunya. Doncs en aquest sentit jo crec que el que hem d'intentar, i aquí la declaració que ahir es va aprovar ho diu molt clarament, el encoratjar els ciutadans i ciutadanes de Catalunya a participar en aquest procés. I a participar en quin sentit? Explicant-ho i fer una taca d'oli per tot Catalunya explicant què significa i quins són els efectes positius d'aquest dret a decidir. El ministre de l'Interior, que estudiaran el detall de declaració i que després, en fi, faran complir la llei. A mi, si vol que li digui la veritat, prefereixo declaracions del ministre Margallo perquè és sorprenent, si més no, que el ministre d'Exteriors normalment respon quan hi ha algun element que per ells pot ser distorsionador en la política catalana. I per tant, si és ministre d'Exteriors, que potser s'ho estan prenent en sèrio, que Catalunya potser vol anar més enllà del que s'imaginen, no? Està ben vist, trobo que està ben vist. El que tenim clar molts militants d'Unió Democràtica és que la situació com està ara no pot continuar. I jo sóc la primera que amb l'experiència que he tingut de govern i l'experiència que he tingut de relacions amb Madrid i ponent de l'Estatut durant tots aquells anys, la situació ha canviat absolutament. I allò que algun constitucionalista va dir, el pacte constitucional s'ha trencat, jo l'he avalat en moltes tertúlies i en molts llocs, perquè considero que realment la situació és bastant insostenible i que Catalunya necessita un altre futur. I el primer que necessita és que el poble de Catalunya ho pugui dir. Per tant, una cosa és que sigui o no sigui independentista, fa poques setmanes vaig dir, jo no ho soc, però potser m'hi tornaré, perquè crec que realment la situació d'ara no es pot mantenir i crec sincerament que hem de treballar perquè la situació de Catalunya sigui diferent en el futur. I es veu, per tant, com a president del Parlament proclamant això, ja hi va de poc. No sé si em veuré o no em veuré, però de moment ahir sí que vaig estar present i presidint, jo crec que un ple extraordinari dins de les possibilitats que tenim a Catalunya de poder fer temes positius per al futur. Proclamant la independència, volia dir. Ho hem d'anar deixant aquí. Diem adeu i donem les gràcies a Núria de Gispert, la presidenta del Parlament de Catalunya. Adéu-siau. Gràcies. Ara més que mai, la Ràdio Nacional de Catalunya. Ara més que mai, Catalunya Ràdio.